Cambrils ha donat la confiança a Oliver Klein per continuar al capdavant de l'alcaldia. Després d'una moció de censura a mig mandat a l'exalcaldessa Camí Mendoza d'Esquerra, li ha servit per a poder mantenir-se com la força més votada a Cambrils, amb 6 regidors electes. El segueixen els republicans, amb 4 regidors, el PSC i Junts, amb 3 cadascú, PP i Vox, amb 2, respectivament, i Cambrils en Comú Podem, amb 1 regidor. On es produeix un canvi històric és a Riudoms. Després d'haver governat Convergència i Unió, ara sota el nom de Junts, des de l'inici de la democràcia, ha guanyat per primera vegada Esquerra Republicana. Ricard Gili es converteix així en el primer alcalde republicà de la història del consistori riudomenc. Ho fa amb majoria absoluta amb 7 regidors i Junts es queda amb 6 a l'oposició. Mont-roig del Camp ha revalidat en uns comicis més a Fran Morancho com el candidat més votat. Ha aconseguit 7 regidors dels 17 possibles. Tot apunta que es podrà repetir el pacte amb la plataforma Impulso Miami Mont-roig, que ha obtingut 2 regidors. A Morancho el segueixen de ben a prop, Junts amb 5 regidors, Esquerra per sota amb 2 i Vox entra amb un representant. A la capital del Priorat, Independents per Falset tornarà a governar amb una majoria absoluta aplastant, 9 regidors d'11. On també hi ha hagut canvi és a Vandellòs i l'Hospitalet de l'Infant. El PSC d'Alfons García perd la majoria i queda per sota de Compromís Municipal de Junts, liderat per Assumpció Castellví, però que també hauran de buscar un pacte per acabar governant. Si posem la mirada cap al Tarragonès, a Salou, Pere Granados manté la victòria, ara sota el paraigües del Partit Socialista, amb 8 regidors dels 21 possibles. Ara queda pendent el pacte que podrà fer per ser alcalde. Esquerra n'ha tret la meitat, 4, Vox entra amb 3, igual que el PP, ara Pacte Local entra amb 2 i Unidos Salou Acció Plural assoleix el primer regidor. A Vilaseca, per la seva banda, Pere Segura aconsegueix una majoria absoluta amb 13 regidors per Compromís Municipal. L'oposició estarà formada per 3 regidors del PSC, 2 de Vox que entren al consistori vilassecà, 2 dels comuns i 1 d'Esquerra. I a la capital de la demarcació, Tarragona, torna a guanyar el socialisme 8 anys després. Rubén Viñuales serà, amb tota probabilitat, el nou alcalde amb 9 regidors, mentre que Pau Ricomà d'Esquerra cau fins als 6. El segueixen el PP, que ha augmentat els 4 representants, Vox, que hi romp amb 3 regidors, igual que Junts i Tarragona en Comú Podem, que tindran 2 representants.